en dies tan especial com aquestos m'avellis fer-me un refrigerio. Bon dia. Ai, quina calor! Vaig a obrir el congelador. Ai, me'n vaig a casa ja. Ho pilles? Casa ja. Casa ja. Casa ja. Casa ja. Casa ja. Ni puta gràcia. L'arrencadora, va! Creu-me que a mi em fa més mal que tu. Més mal. Ale, que ja estem en falles! Però si estem en juliol. Qui és el cumpleañero? I ara sols falta esperar. Vinga, jo convido que cobrad. Esta és la sang de València. Vinga, va, que si mos organitzem, mos moguem tots. Tu relaxa't i veu-te este brebaje. Llima o aigua? Hòstia, que el Renault puja vídeo. I quan te mire als ulls, sé que vaig a vomitar. Paella, si t'has cagat en el caldero. Una altra, per favor, que no l'acaba de saborejar. 10 euros per entrar a la discoteca en París. Una casalleta i mon anem. Vivan los toros i la Guàrdia Civil. Benvolgut Harry Potter, ha sigut vostè escollit per entrar en l'escola de màgia i casalla. Ale! Players, espero que vos hagi agradat el vídeo, doneu-li like i si vos agraden aquestes merdes, pues ja sabeu, subscriviu-se i ja està. El vídeo era paròdia, no era incitació a l'alcohol ni res, era per fer la risa, ja sabeu. Però bé, vaig que se m'ha desagut. Bueno, hasta l'altra!